No recordo els primers amics de l'escola, ni la primera imatge d'un ocell, ni per què reia o sentia tantes coses. No recordo el primer camí que vaig fer sol, ni les primeres sensacions que vaig tenir, o les primeres coses que vaig aprendre al cap de molts anys d'haver-les vist. No recordo per què m'agradava tant jugar. Era quan em sentia més feliç i més lluny de mi, sense records, sense futur, sense pensaments. Tot ho tenia dins els meus ulls. Em pregunto quina va ser la meva primera il·lusió. Si ho sabés, potser comprendria la meva vida, perquè els primers moments són els més importants. Si pogués saber realment qui sóc, tot el que era abans i tot el que sóc ara. No tinc una visió general de la meva pròpia vida. Tinc records i res més. Tot el que recordo és una sensació, una interpretació com una altra, com una visió que podria tenir una altra de mi. Penso, i no puc pensar el que penso. Penso que el meu passat no existeix. A més, penso que les arrels d'una persona tampoc existeixen. Que ridícul és pensar que els éssers humans naixem d'arrels diferents, com si un ésser viu pogués néixer d'una llavor pura, la puresa. Ho reconec i no em fa vergonya de dir-ho. Sé poques coses de la meva vida, coses que no tenen cap importància, anècdotes, costums, sensacions. Els meus records, a més, són selectius, és a dir, que els busco. Recordo unes coses i no recordo unes altres. Desconec fins i tot la meva ànima.